Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de divendres, a les portes d'un cap de setmana en què arrenca un altre esdeveniment cultural, gastronòmic, lúdic, arrenca la Festa del Vi de la DEO Tarragona, que s'assuma a la multitud d'activitats que aquest mes de maig estan celebrant a la ciutat. En volem parlar durant els propers minuts amb el president de la DEO Tarragona, Vicenç Ferrer. Vicenç Ferrer, molt bon dia. Hola, molt bon dia a tots i a totes. De fira a festa, no?, podríem dir. Sí, de fet, fem un pas important, un pas de canvis, un pas per donar més paciència al món del vi o donar-li un punt més de culturització i veure el vi des de diferents àmbits, des de diferents sectors i de diferents moments i experiències. Mm-hmm. Per què heu decidit, d'alguna manera, deixar de banda el model anterior, que era la fira amb les seves, amb els seus llocs de degustació a la plaça Corsini, o abans, anys anteriors a la Rambla? Per què heu decidit canviar aquest model i extendre, fer una festa, una mena de festival durant 15 dies amb altres tipus d'activitats? Sí, de fet, el comencem aquest any, però el nostre projecte és que sigui, passi de ser una festa, que serà el primer any, a intentar consolidar-la i que hi hagi un festival del vi en nom de Tarragona i de la Denominació d'Origen Tarragona, que se sàpiga que la ciutat passa alguna cosa, o sigui, que la gent se'n recordi d'aquelles dates perquè passa un festival del vi a la ciutat de Tarragona. Mm-hmm. Per què? Doncs perquè ens ho hem mirat des d'un enfoc molt més enllà. No només volíem fer, sí, fer una festa popular amb només tastos, tal com s'havia fet sempre. És un èxit, estava funcionant molt bé la fira, però ens atrevim a allargar-la més i a donar-li més vessants, perquè el vi mereix posar-lo al seu valor que toca, no? I sobretot la Denominació d'Origen Tarragona. De fet, abans fèiem una fira del vi que durava dos dies, bueno, tot un cap de setmana, des de divendres a diumenge, on es servien moltes copes de vi, però no s'acabava definint, transmetent la informació, culturitzant el consumidor final. Sí, era una fira social, però no acabàvem d'estar contents amb el que era el que és el terme informatiu, de precisió, d'explicar el vi tal com toca. Mm-hmm. Per tant, ara, la finalitat del nou format, quin és? És tindre que els tarragonins hi hagi tarragonins per a tots els públics i per a totes les activitats. O sigui, buscar el perfil, doncs, per exemple, del cinema del vi, de la música del vi, de conferències a nivell d'enoturisme, d'aromes al territori, amb família, o sigui, buscar diferents targets i que tothom hi pugui participar, a tothom qui li agradi el món del vi pugui participar en diferents activitats i diferents activitats que uneixen el món del vi des de diferents vessants, on hi ha més temps per poder explicar els vins, on els tastos són més reduïts, amb grups més reduïts, on s'expressa la DEO Tarragona, on poden participar tots els cellers i en diferents tipus d'activitats. Mm-hmm. Entre totes aquestes activitats, que com ja has comentat, doncs hi ha això, la implicació de cinema, de música, de xerrades, de conferències, també entre les novetats, podríem dir, fortes, hi ha com una primera ruta, no?, ruta de vins de la DEO Tarragona. Com funcionarà aquesta proposta? De fet, tenim nou activitats diferents. La primera, que comença el 20 de maig, divendres, és una ruta del vi pels wine bars, tasques o terrasses de restaurants o tasques de vins, on anirem a degustar el vi i també ens oferiran un maridatge. Seria a l'estil d'una ruta de tapes, però en aquest cas el protagonista és el vi i li busquem un maridatge específic. Hi ha entre 15 i 20 restauradors que hi participen i podeu escollir entre el maridatge d'or i el maridatge de plata, que val 10 i 5 euros, segons la ruta, i llavors participant a la ruta i fent servir uns hashtags que hi posen a la pàgina web, també participes en un concurs, no?, en concursos. Mm-hmm. I a part d'aquesta ruta, i a part d'aquesta novetat, quines altres activitats destacaria el president de la DEO Tarragona d'aquests 15 dies que tenim per davant? Tenim aquest dissabte, d'aquest cap de setmana, tenim un tast de clàssics
al Port de Tarragona. Què són els clàssics de Tarragona? És un nom registrat que només en situa Tarragona en moments tan importants com en el mapa de Oporto, Bordeus, Jerez, i Tarragona era un dels ports més importants d'exportació de vins, com bé sabeu, i de les coses que queden són aquests clàssics. Clàssics són els vins de licor dolços i generosos que té la Denominació d'Origen Tarragona, que normalment pensem sempre en postres, però en aquest cas el xef Moja del Terrat ens ho maridarà amb una fusió de diferents gustos i sabors, no només per postres, sinó per aperitius, per entrants, etc. El recomano 100%, és un tast que obre la ment i et deixa un maridatge excepcional d'alt nivell. En tot plegat, Vicenç, podem parlar doncs d'un salt qualitatiu important pel que fa a la DO Tarragona, és a dir, és un salt d'ambició de la DO Tarragona per estar present a la ciutat durant aquests 15 dies amb aquest format de festa o de festival? Sí, és sobretot un salt qualitatiu en forma de presentació i de comunicació i d'ensenyar aquests vins. Però nosaltres, aquests vins ja hi eren, eh? No és que la DO Tarragona hagi fet un salt qualitatiu, que sí, que l'estem fent any rere any, però el que estem fent és mostrant-los en el nivell en què toca, no? Per exemple, els clàssics, doncs, tenim tres o quatre cellers que encara els tenen com una peça de museu, i eren productes que ja estaven quasi en perill d'extinció, però que nosaltres els volem revalorar i tornar a arribar a que Tarragona ho conegui, no? Sobretot a Tarragona i després més enllà. Quina seria la fotografia que faria el president de la DO Tarragona, precisament de la DO? La fotografia actual pel que fa als cellers, pel que fa al tipus de vins que esteu elaborant. Com retrataries el moment actual? Efervescent total. La pandèmia ens ha ajudat, ens ha fet parar, hem pogut fer consultories internes, formació interna, trobades de cellers, i això ens ha fet que estiguem efervescents, que tinguem ganes d'emergir i també de presentar tot aquest festival que ens dona doncs, un posicionament, unes ganes de situar la DO Tarragona en els restaurants i en el lloc que li pertoca. Altres, per exemple, altres activitats que m'agradaria acabar de mencionar, si vol, Ricard, fem un tast del Deseni, que també és un tast d'alt nivell, al restaurant AQ. El tast del Deseni és un tast de 10 anyades diferents, de 10 cellers diferents, vol dir que des del 2011 al 2021 anirem tastant diferents vins on van lligades cada una amb un maridatge diferent. Tot això es pot trobar a la web de la Festa del Vi de la DO Tarragona.cat o, si no, DO Tarragona.cat, i es troben totes. Després hi ha activitats més lúdiques com la música del vi, on el Raúl Fit Trio, on ens fa un acte de música i vins, i entre cançó i cançó cada vegada es tasta un vi diferent. O sigui, hi ha des de conferències d'enoturisme molt més especialitzades, hi ha, bueno, tenim moltíssimes activitats. I també la fira del vi, la clàssica més popular, que és el dissabte a la tarda. Aquest dissabte 21? No, 4 de juny. El 4 de juny, tancant d'alguna manera el cap de setmana de tancament de la festa. Una festa del vi que, per cert, aquest any a més compta amb el suport reforçat, diria, de Tarragona Turisme, del Patronat Municipal de Turisme, també de l'empresa de mercats i del Port de Tarragona. És a dir, que a més ja esteu sumant aliances per tirar endavant un esdeveniment com aquest. Sí, i participar, doncs, ens han ajudat amb la cessió d'espais, bueno, amb tota la intervenció d'aquest doncs, festival que es produirà a la ciutat, també la regidoria de comerç. Hem tingut uns bons vincles, hem fet moltes reunions estratègiques per veure on podíem fer aquests actes. També hi ha un acte, per exemple, al balcó del Mediterrani, amb un tast de bombolles al capvespre, que és el divendres 3 de juny. I també hi ha el cinema del vi a l'antiga audiència. O sigui, tots aquests espais no podrien ser, totes aquestes activitats no podrien ser sense la cessió d'espais que ens ha ajudat l'Ajuntament de Tarragona. Aquesta ambició i efervescència de la que estem parlant en aquesta entrevista amb Vicenç Ferrer, m'imagino que forma part doncs, precisament d'aquest recorregut que heu fet els últims mesos com a DO Tarragona, no? La presència a Madrid acompanyant el Patronat Municipal de Turisme i presentant els vostres vins, participant en diferents jornades gastronòmiques dels restauradors de la ciutat. Per dir-ho d'alguna manera, això forma part d'una estratègia clara, no? Del Consell Regulador de la DO Tarragona.
És un bon repàs, sí, de les activitats que hem fet, Ricard. De fet, nosaltres som responsables de la marca Tarragona, ens sentim responsables perquè portem aquesta marca, que és molt important, i perquè havíem sigut el transatlàntic del vi d'aquí, de la província, i avui en dia doncs, ens quedem amb una DAO on som 25 cellers més especialitzats en vins embotellats, més específics. Els volums de les cooperatives també han anat a buscar més qualitat i són molts petits cellers que estem enfocant a Tarragona com a aquesta marca que identifica la ciutat i la província, però ens sentim tarragonins de soc arrel, i aquí és on nosaltres volem transmetre la nostra passió. Doncs com que sou responsables de la marca Tarragona, teniu ganes de tornar a tenir la seu a Tarragona. N'havíem parlat fa uns mesos amb el propi Vicenç Ferrer, li preguntàvem l'altre dia en aquest programa a l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, president de Tarragona Turisme també, com teniu les negociacions per ubicar-vos aviat a Tarragona? Aquest és el nostre objectiu, ens agradaria estar al quilòmetre zero de l'ADO. A l'ADO, a la ciutat, no s'hi produeix vi, però sí que es comercialitza, i aquest és el rovell de l'ou, és on volem cuinar els nostres vins i maridar-los doncs, amb la gastronomia de la ciutat. Aquest és el procés, estem en procés, no hi ha res tancat. Llavors, quan tinguem algun contracte tancat i comencem a fer el canvi, llavors ho comunicarem. De moment encara no tenim cap contracte tancat. Però la intenció hi és. Sí. Molt bé. De moment, doncs, el que sé que ens podem quedar és amb la festa del vi, que arrenca aquest divendres 20 de maig i que s'allargarà fins al 15 de juny. Per tant, més de dues setmanes, 5 de juny, tres caps de setmana amb una oferta d'activitats, ja hem dit, que van molt més enllà de la fira dels tastos que estàvem acostumats i que inclouen propostes musicals de cinema, xerrades, conferències i rutes de vins de la DO Tarragona. Vicenç Ferrer, president del Consell Regulador de la DO Tarragona. Moltes gràcies, felicitats per la iniciativa, molta sort i que vagi molt bé aquesta festa del vi. Gràcies. Gràcies i bon dia. Vicenç Ferrer, avui el convidat aquest matí de divendres, el protagonista del Bon Dia Tarragona.